cas, eh, imagini's que... Imagini's que vostè està convençut que fer un determinat gest és una cosa bona, sí? I que tothom li digués eh, això que fas... Eh, sí, vostè arriba al convenciment de que hi ha un gest molt bonic que és regalar una flor eh, a la seva companya, d'acord? I ara tothom li digues, oh, però això és molt cursi, eh? Oh, oh, que antiquat, què és regalar flors? Vostè deixarà de fer el bé perquè algú li diu que no el faci? Vostè deixarà d'ajudar de, els seus fills perquè algú li diu que això, ajudar els fills, escolta, eh, que s'espavilin, que ja els ajudarà un altre? Doncs no. Doncs jo no deixaré d'ajudar a la gent d'aquest país. No ho deixaré de fer. No ho deixaré de fer. Per molt que em diguin qui sigui qualsevol cosa, no renunciaré a fer allò que sempre he fet, que és ajudar a tothom. Ja està. No, no renunciarem a això per molt que algú ens vulgui criticar, ens vulgui ridiculitzar, pel que sigui, no deixarem de fer-ho. No deixarem de fer-ho. Vicepresident, moltes gràcies pel seu temps. Uh, una última referència. a uh, la meva mare era enfermera i durant molts anys va ser enfermera en un gran hospital de referència d'aquest país, que és l'Hospital de Belvitge, a Urgències. No va fer res més en la seva vida que ajudar a tothom. Doncs que aquest esperit sigui l'esperit de tots. I si és així, guanyarem. Gràcies. Gràcies a vosaltres.